I avui a Gent de Carrer ens acompanya la regidora d'Esports per analitzar-ho. Antònia Barragán, què tal? Bona tarda. Bona tarda. I benvinguda a Gent de Carrer. Segons expliqueu, l'equipament ha passat de 3.000 a 5.000 usuaris en només 2 anys i això ha fet que s'accelerin aquests plans d'inversió que hi havia. De fet, a curt termini es destinaran més d'1,3 milions d'euros a millores de climatització, cobertes i també vestuaris. No sé com serà aquest nou pla que s'està treballant per l'aparellada. Jo crec que l'aparellada hem de distingir entre el passat, el present i el futur. El passat de l'aparellada és un equipament molt vell, té més de 35-40 anys, però és un equipament doncs, que hem anat, diguem, en els últims anys, a poc fent cosetes perquè teníem previst que la nova aparellada anés bastant més ràpid de com ha anat. La qüestió urbanística no ens ha deixat, per tant, fa anys que treballem amb el futur projecte de l'aparellada, i inevitablement, fa un any que hem de preveure o hem de començar o hem de treballar sobre l'aparellada actual perquè pugui aguantar amb òptimes o millors condicions d'aquí a que es faci la nova aparellada. Clar, de fet, en aquest sentit, el que es subratllava també al ple és que la inversió en esport és prioritària dins de l'Ajuntament i, sobretot, que compleixi amb les necessitats que hi ha per part de la ciutadania. En aquest sentit, no sé quines són les necessitats que se us han comentat i que també amb aquests nous plans que s'estan impulsant es volen atacar d'alguna manera. Bueno, el nou pla que impulsa la Generalitat, que és un pla de xoc per als equipaments, pel manteniment dels equipaments, donat que doncs diguem que tota la comarca i diguem més enllà de la comarca els equipaments són vells i no hem tingut tanta facilitat pressupostària com per poder mantenir-los en òptimes condicions. Per tant, a nosaltres a Sant Boi ens toca doncs 1.400.000 euros de part de la Generalitat que ja ens ha aprovat i que per tant el que serviran és bàsicament per intervenir amb l'aparellada, amb una part de l'Olivera i amb l'estadi d'atletisme. Teníem previst, no tenim diferenciades les quantitats, però és veritat que és el moment de fer a l'aparellada allò que necessita per poder aguantar aquests 4 anys. Com tu bé has dit, la climatització, l'arregla de les goteres que n'hi ha actualment, l'adequació de les màquines de fitness, tenint en compte que no fa tant vam tancar l'Olivera i tots els usuaris de l'Olivera van passar a l'aparellada i per tant doncs, hem d'actualitzar la maquinària, l'arreglo dels vestuaris, l'actualització dels vestuaris i també una deshumettadora, que són molts diners, ara m'acaben de dir el pressupost, estem parlant de 198.200.000 euros que val una deshumettadora, ara tenim jugada una que també ens costa diners per mantenir la piscina en òptimes condicions. Això serà imprescindible per poder aguantar fins al següent projecte. El següent projecte serà, jo crec que un equipament clau en totes les ciutats. Són més de 61.000 metres quadrats construïts. Allà hi haurà, la idea és que hi hagin 2 pavellons, 2 PAC3, que ara hi ha un, seran 2, una piscina ampliada en 4 o 5 carrils per donar sortida al club natació, més sales de fitness, estem parlant de sala de fitness en condicions, una zona d'aigües, que no en té l'aparellada, una zona d'espa, de relats, per poder fer activitats aquàtiques. Acostarem la petanca cap aquí, has de tenir en compte que arribarem pràcticament fins a l'oasis, acostarem la petanca cap aquí, modificarem, canviarem i actualitzarem el camp de futbol i hi haurà una zona lliure, familiar, que aquesta ja s'està treballant i forma part d'un altre projecte que no és el projecte de l'aparellada però que inclou, lògicament, s'ha fet de mutu acord amb la futura aparellada. Per tant, tindrem un espai d'entrada a Sant Boi magnífic, tot de zona esportiva tan lliure com a abonats i crec que podem tenir una aparellada que sigui façana de ciutat, que sigui envidiable i que reuneixi totes les condicions que necessitem perquè la ciutadania de Sant Boi gaudeixi d'un equipament com cal. Per tant, una primera inversió per als problemes més immediats, solventar-los, fins a arribar a la inversió definitiva, que serà aquest nou projecte, que aquí ja sí que li canviarà la cara directament a l'aparellada en general. A l'aparellada i a la ciutat. I a la ciutat. Perquè és l'entrada principal de la ciutat. Per tant, sí, és cert, haurem d'invertir, ara et diré la quantitat exacta perquè votaràs una xuleta. Estem parlant de 1.300.000 euros pràcticament que invertirem en la nova aparellada i que quedarà suficientment arreglada per poder aguantar l'avantprojecte, el projecte i l'adjudicació de la nova aparellada, que no estem parlant d'una inversió petita, estem parlant de molts milions d'euros. Clar, aquí estàvem escoltant abans aquest usuari també de l'aparellada, que el ple municipal explicava quina era la seva experiència com a usuari, i una cosa que també assenyalava era la saturació que hi havia a la piscina municipal, que de fet
és l'única que té una gestió pública directament, en aquest cas, per part de l'Ajuntament. Quina resposta se li donarà i què és el que es farà també a les piscines per atacar aquesta necessitat que també explicava l'usuari? Bueno, jo crec que l'usuari, en qüestió d'abonats de piscina, concretament de piscina, no referia no només a la piscina. És veritat que hi ha una massificació de cursers de natació per nens i nenes de Sant Boi. És cert doncs, que som ser municipals, els preus públics que té l'Ajuntament es diferencien dels que hi ha doncs, al Pau Gasol o hi ha al Valdir i Aleu, però és veritat que hi ha 3 piscines a disposició de tota la ciutadania, 4 diria jo a l'Àcora, perquè malgrat és un equipament privat també dona un servei important. Per tant, no és una saturació tan gran. Sí que és cert que a vegades és la convivència entre l'abonat per lliure i els cursers de natació o els nens i nenes de les escoles. Això és una mica complicat. Per això hem de fer una piscina més gran i una piscina que doni sortida a totes aquestes necessitats. Per tant, t'està donant la sensació que els últims anys hi ha com molt de creixement dins els clubs esportius de la ciutat i dins de les entitats esportives que fa que també s'hagi d'acompanyar amb equipaments que estiguin a l'alçada? Tens aquesta sensació? No és una sensació, és una realitat. O sigui, les entitats esportives creixen cada dia, afortunadament, fan una gran tasca que sense aquesta tasca seria impossible que la gent de Sant Boi practiqués tant d'esport. Pensa que no hi ha entitat que tingui menys de 300-400 nens i nenes o famílies. Per tant, estem creixent, però també és cert que, clar, el creixement ha d'estar controlat perquè els equipaments tenen un espai, no tenen més. Hem obert les escoles, hem obert el pati de les escoles, que és un gran avanç. Jo crec que hem avançat aquí. I les entitats esportives tenen petites solucions als petits problemes. Però també és veritat que el creixement indefinit no pot existir. Ho vull deixar clar. Perquè tothom necessita més i a vegades els clubs i els tenen doncs, l'interès de créixer allò sense controlar molt bé si tenen espai o no. No, al final ha d'haver-hi espai, al final ha d'haver-hi suficient, al final el creixement ha de ser equilibrat. Ja està. Clar, com es gestiona això? Perquè tots els clubs segurament que demanaran més espai per ells, no? Quin ha de ser el paper de l'Ajuntament aquí quan tothom demana més espai, però alhora hi ha l'espai que hi ha. Per tant, hi ha coses que a vegades no es poden donar. L'Ajuntament ha de treballar conjuntament amb els clubs les possibles solucions. És per això que hem obert tots els patis de les escoles per donar sortida a aquesta pràctica esportiva que a més és imprescindible. Dit d'una altra manera, està molt bé que les famílies pensin en la salut, en l'exercici, etc. Però per això hem de donar sortides i per això hem obert els patis de les escoles, que també aprofitarem per en un futur fer un pla i una adequació suficient de tots els patis perquè estiguin ben acondicionats perquè les famílies puguin gaudir d'un espai amb garanties. Una primera intervenció serà aprofitant una subvenció medioambiental que no té res a veure amb esports, que és la coberta del pati del Ciurana amb plaques solars que ens permetrà canviar la pista i adequar-la per poder fer pràctica esportiva amb un espai cobert. No tancat, però sí semicobert. Parlàvem d'aquestes reivindicacions també de molts clubs que justament el que demanen també són més espais, en alguns casos també espai propi, per exemple el Club Natació Sant Boi, que també demana que hi hagi una piscina pròpia. Ara explicaves aquests plans que hi hauria de futur. En aquests plans de futur, el Club Natació Sant Boi té una piscina pròpia? No, no, i ho sap. O sigui, no, i el Club Natació Sant Boi hem parlat moltíssimes vegades d'això, no tindrà una piscina pròpia. Jo crec que hi ha alguns esports que haurien de pensar en mancomunar. Com a vegades no és possible perquè el sentiment de pertinença, la identitat del propi club, no és possible, el que sí tindrem en compte és fer una piscina en 4 o 5 carrils que sigui d'ús exclusiu, amb horari exclusiu, per al Club Natació Sant Boi. Però i una piscina que tingui mides per poder competir, perquè es pogués fer alguna competició que donarà sortida a les necessitats que té el Club Natació. No serà una piscina única pel Club Natació, no. Per tant, que puguin estar en un espai que sí que realment és el que competitivament els ve bé. Per tant, el que s'interpreta és que en comptes del llor marxen a l'aparellada. Efectivament, quan estigui feta la nova aparellada, si és que el club afortunadament pot aguantar. Perquè és veritat que a vegades té molt inconvenients en l'utilització d'un espai que no és seu. I això és un inconvenient per a les famílies, per als nedadors i pel club. Malgrat l'espai que hi ha, i
i el tracte és molt correcte, però bueno, el club vol tenir els seus espais, és lògic. Això seria més a curt termini, també hi ha aquestes reivindicacions, des de l'Ajuntament també s'intenta donar resposta a tot, però parlant en aquest projecte més de futur, que ara ens explicaves, no? Amb la parellada, que també canviarà molt en aquest projecte, que ja sí serà definitiu amb aquest 1,3 milions que arribaran també des de la Generalitat. Quines són les noves opcions que s'obriran esportivament parlant a la ciutat, arrel d'aquest projecte? Opcions noves, poques. Ara, que siguin òptimes, quasi bé totes. Vull dir que així la parellada tindrà doncs, uns nous vestuaris, un pavelló con cal sense goteres, unes màquines més adequades i més actualitzades, un manteniment doncs, bastant més adient del que hi té actualment, perquè això és un contracte al final, que es paga a final d'any i que un es permet pagar doncs, que una averia estigui arreglada en 24 hores o en 3 setmanes. Per tant, el que farem és anar tot el ràpid possible per evitar doncs, aquestes queixes que tenen els ciutadans i que haig de dir que una part estan totalment justificades. Una de les coses que també es parla dins aquest projecte, més enllà d'una cobertura a aquestes necessitats que explicàvem, és que també hi hagi esport més a l'aire lliure, no? I que també s'impliqui més la natura dintre de, com s'entén, fer esport dintre de la ciutat. Això com es farà a la pràctica? Bueno, d'això ja hem treballat amb circuits que hi ha doncs, tant amb el nucli de la muntanya, de la pròpia muntanyeta, que veieu que hi ha un circuit per córrer, que hem ampliat en calistènia, doncs a la muntanya ja el que fem és acondicionar l'espai perquè els corredors puguin córrer, i dins de Sant Boi en pistes obertes que es pot practicar esport sense necessitat d'estar abonat enlloc. I a nivell més d'esport familiar, que també es deia que era un dels objectius, no només que es faci a l'aire lliure, sinó que pugui ser també per famílies, per nens i nenes? Bueno, aquí ja tenim dues coses. Tenim patis oberts, que això dona resposta a les famílies. No es fa des de l'àmbit esportiu, però sí des de l'àmbit de la ciutat. Però hi ha un parc ambiental que no fa gaire es va començar a fer allà a Torrelavila i que s'ampliarà, que també doncs, dona sortida a les famílies amb els espais infantils. Està tota la muntanyeta, que és un lloc pràctic per fer gimnàstica, i tindrem aquest nou espai que dic, que és zona lliure, que és la que estarà justament a davant de l'Oasis i és la que farà que les famílies puguin també fer esport. Una frona nova que està oberta i que al cap de setmana està lliure per les famílies és el nou camp de futbol del vent, que es diu, que és on hi havia abans l'antic Cinc Roses, que s'ha fet un camp de llespa i que les famílies poden gaudir des del dissabte al migdia i tot el diumenge sense necessitat d'abonar-se, sinó entrant i ja està. Clar, és que aquí passa una cosa a Sant Boi, que és que hi ha molts clubs de futbol, però alhora també és difícil entrar-hi perquè justament també hi ha molts equips i algunes dinàmiques, no? I també es reivindica que hi hagi aquest altre futbol, no? Potser una mica més familiar. Sí, és el que volies dir amb això? És la finalitat que té aquest camp de futbol que m'acaba de dir, un camp de futbol 7 que hem acabat de fer, que dona sortida a la massificació del Sant Boià perquè li feia falta i entrena, però que sí que el cap de setmana està lliure per a la ciutadania. Clar, un Sant Boià que més ara mateix entra en un moment en el que també hi haurà eleccions, amb un club que més ha tingut ara un bon moment després d'una victòria, sembla que se salvarà de l'ascens, però en aquestes eleccions, també ho hem anat seguint al nostre programa Sant Boi en Joc, només s'hi presentarà una persona. Això no sé com ho interpreteu vosaltres des de l'Ajuntament. Bueno, jo crec que només hi ha una candidatura més que una persona. Bueno, està bé, sempre que hi hagi algú que es posi a encapçalar o liderar un projecte, és fantàstic. No hem d'oblidar dues coses. El Sant Boi ha passat una etapa molt difícil, l'etapa de la seva sanció. No oblidem que ha pagat, o pagarà quan acabi, quasi bé 800.000 euros, que són molts diners per a un club com el Sant Boià, que aquesta junta que va dimitir fa uns dies ha fet una gran tasca perquè ha complert religiosament amb els pagaments d'aquesta sanció, que ha rebaixat molt l'import que es paga mensualment i que això permetrà al Sant Boià també fer un canvi dins de la seva activitat esportiva i també dins dels seus objectius esportius. Per tant, dins de l'Ajuntament també es compromet a ajudar el Sant Boià que pugui anar cap endavant en aquesta nova etapa que comença? L'Ajuntament sempre ha estat al costat del Sant Boià, sempre. I per tant, el que hem fet és anar de la mà doncs, amb el pagament d'aquesta multa, és a dir, anar de la mà vol dir recolzant sempre que hem pogut amb tot el que fos necessari perquè el Sant Boià es mantingués. No oblidem que és un club que aviat farà 120 anys i per tant doncs, té identitat de ciutat i és el club de futbol de la ciutat per
perquè li toca, no? I per això, doncs, l'Ajuntament mai deixarà el Sant Boià, deixarà d'anar de la mà del Sant Boià. N'hi ha uns que, si escolten que és el club de la ciutat, potser s'emprenyen. No, per nosaltres tots els clubs de la ciutat són com uns petits fills de les nostres, no? I nosaltres estem encantats que la cooperativa, que és un club humilde, de barri, pobre, hagi arribat a l'élite. I ho ha fet amb molt d'esforç, igual que ho han fet tots els clubs. Però és veritat que les ajudes que ha tingut el cooperativa, per una econòmiques, no són les que ha tingut el Sant Boià. Per tant, s'ha de felicitar, i nosaltres estem encantadíssims que un club com el cooperativa arribi on ha arribat. I per tant, doncs, també anem de la mà, de diferent manera, perquè, insisteixo, el Sant Boià és el futbol, el club de futbol de Sant Boi, porta el seu nom i porta la seva història, però la cooperativa és com un fill més. Per tant, ha nascut després, però s'ha de cuidar igual. I si em permets l'expressió, com a mare de tots aquests fills, entenc que també és un orgull veure com està l'esport a la ciutat, si fem una mirada més global. És un orgull i una preocupació. Dic a vegades perquè estem encantadits. Ser una mare és això, no? Orgull i preocupació. És això. Molt contenta de que molts clubs i molts esportistes i esportistes estiguin, doncs, amb la seva altura màxima, però també és veritat que és un compromís que ha d'agafar la ciutat, que estem encantats d'agafar-los, però que també és una preocupació, evidentment, perquè a vegades no arribem allà on volem arribar. Per exemple, parlo del Pol, que doncs fa 2 dies ha tornat allò a guanyar, i que voldríem, doncs, anar molt de la mà, i a vegades, doncs, no és fàcil. Per això fem una crida als patrocinadors i que s'impliquin, que estarem encantats de rebre'ls. Clar, per exemple, vosaltres voldríeu que esportistes d'aquest nivell, que han marxat a clubs de fora de Sant Boi però que estan d'aquí, estiguessin a Sant Boi, per exemple? Voldríem, ens encantaria, és una opció de l'esportista, evidentment. Quan arriba amb una edat i amb un nivell esportiu, doncs a vegades no podem donar cobertura, però sí és cert que hi ha figures, Pau Capell, o tenim molts samboians que tenen nom i cognoms, i que ens agradaria poder ajudar més, i ho hem de fer sempre a través de patrocinis, perquè primer l'Ajuntament no té les eines legals per poder fer-ho, i segon, doncs, l'esportista al final lògicament ha d'anar on millor esté, on més li obrin les portes, o on millor cregui ell que està. Clar, i si mirem ara pel futur, ara explicaves també com canviarien alguns complexos esportius a la ciutat, el fet que hi hagi millors instal·lacions pot generar més retenció de talent, parlant d'esport també. Jo no crec que tingui molt a veure amb les instal·lacions, jo crec que té a veure també, doncs, amb les necessitats de l'esportista i també del funcionament de les pròpies entitats. Hi ha entitats a vegades que no tenen aquesta capacitat tan gran com per poder aguantar un esportista, o a vegades una lesió del propi esportista. Poso un exemple: Sergio Garrote, que vaig parlar amb ell fa 4 dies, campió olímpic, va sortir del Club Ciclista Sant Boi, després ha provat Viladecans i ha tornat a Sant Boi. Estem encantadíssims de que ho faci. Per això dic que a vegades una elecció del propi esportista, i a vegades també té a veure, lògicament, amb l'equipament. Però estic convençuda que amb la millora dels equipaments aguantarem molt més les futures figures esportistes. Doncs és important que l'esport es doni suport, i és important que també l'esport s'expliqui. En aquest sentit, això es fa també des d'aquesta ràdio, amb Sant Boi en Joc, que és el programa més escoltat de l'emissora. Com d'important és que s'expliqui també l'esport? És imprescindible que s'expliqui l'esport, i és imprescindible que s'expliqui amb honestitat i amb realisme. És a dir, a vegades ens agradaria fantasejar, ens agradaria que la nostra ciutat fos la primera i que els nostres esportistes figuressin amb l'élite de tots els esports, però a vegades hem de ser molt realistes amb el que tenim i amb el que podem tenir. I això és el que crec que és el que hem de subratllar de l'esport de Sant Boi. Anem de la mà, acompanyem sempre a totes les nostres entitats, generem complicitats i arribem on podem arribar, i a vegades arribem una mica més enllà, amb molt d'esforç de les persones que lideren totes aquestes entitats, perquè si no l'Ajuntament no podria fer-ho, i intentem donar la major sortida perquè això sigui possible. Maria Antònia Barragán, regidora d'Esports, ha estat un plaer. Moltíssimes gràcies per visitar-nos aquí a Gent de Carrer. A tu.